Bassi i Joan Lluís. Em demanàreu unes paraules per aquest acte tan transcendental de la vostra vida i jo, gustós, hi vaig accedir. Heu cobert una etapa de la vostra vida jove, des d'aquell dia que vos vareu conèixer a Lloret, un 25 de desembre, ja han transcorregut 6 anys. Però quan de debò començà la vostra vida de relació va ser dia 5 de gener d'aquell mateix any, de manera que el vostre nou viatge ha esdevingut com un fantàstic regal dels Reis Màgics. Durant aquests 6 anys vos heu anat coneixent, heu descobert qualitats l'un de l'altre que vos han atret i guts que vos han fet sentir compatibles. I segurament, com no, també hi haurà hagut moments de dubte. Això ens passa a tots. Les persones no som com les peces d'un trencaclosques que sempre encaixen a la perfecció si se'ls troba al lloc adequat. En la convivència humana mai no s'adona aquesta avorrida regularitat. La vida de parella és una aventura i el que més compta és l'actitud que cada un hi posa. I a mi em consta que la vostra actitud és extraordinàriament positiva i oberta. I aquesta obertura és la que t'ha permès a tu, Joan Lluís, descobrir la generositat de Nabassi, a la vegada que el seu interès constant i càlid cap a tu. I tu, Bassi, has pogut fruir de la provadíssima bondat i proximitat atenta de Joan Lluís. Moltes hauran estat les circumstàncies que vos hauran ajudat en aquest camí de mutu coneixement. Però jo sé que vosaltres valorau especialment aquell viatge a Ciutat Real. Un viatge sense programa preestablert i que vos permetia improvisar a cada moment on volíeu anar i què volíeu fer. En tornàreu molt satisfets i més units. I ara heu volgut rubricar aquest camí amb un compromís matrimonial. Enhorabona, Bassi i Joan Lluís. Tots els que estem aquí, tant familiars com amics, ens n'alegram profundament. I vos encoratjam a entrar dins aquesta aventura fascinant que és la vida en comú si està inspirada per un amor verdader. I l'amor, segons en Pau de Tars, és pacient, és bondadós, no té enveja, no és altiu ni orgullós, no és groller ni egoista, no s'irrita ni es venja, no s'alegra de la mentida, sinó que troba alegria en la veritat. Tota v'excusa, tota ho creu, tota v'espera, tota ho suporta. Com veus, es tracta d'un ideal sublim i vosaltres, com tots, sou humans. I ben segur que moltes vegades vos sentireu lluny d'aquest ideal, però mai no el perdeu de vista. No rebaixeu ni un punt la meta. Enfortiu-vos l'un a l'altre. Cercau amb més força allò que vos uneix que allò que vos separa i experimentareu una riquesa exuberant. Ni la rutina, ni el cansament, ni els fracassos tan freqüents en la vida diària vos han de fer desviar la mirada de la meta que avui vos proposeu. No escolteu ni tan sols un moment aquells que vos desanimen. Impregnau la vostra ment d'aquells versos del nostre emblemàtic poeta mallorquí quan cantà el poema del Pi de Formentor i deia: amunt, ànima forta, traspassa la boirada i arrela dins l'altura com l'arbre dels penyals. Jo suplicaré a Déu que vos concedeixi el do de la perseverança i la felicitat,
però vosaltres vos n'heu de fer mereixedors. Enhorabona, Basi i Joan Lluís. Yo, al verte sonreír, soy, soy, el niño que ayer fui, el niño que ayer fui.